En primer lloc exposarem les idees clau a la justificació d'aquest seminari. Després veurem tres exemples pràctics, tres aplicacions de les conclusions a què hem arribat i finalment parlarem de propostes de futur. A la pantalla hem recorregut aquesta imatge de les llavors per donar aquesta idea de fer un projecte que esperem que creixi, que tiri endavant i que continuï fent camí. Farem una mica de revisió. Segurament molts dels que sou aquí ja coneixeu aquests enfocaments, però ho revisem. En primer lloc, l'ensenyament de la gramàtica s'ha abordat els darrers anys des de diferents enfocaments i a grans trets podem parlar del que tenim aquí a la pantalla. Hem passat de considerar la gramàtica un punt central de l'ensenyament. Hem passat de partir de l'explicació descriptiva de la normativa tenint molt poc en compte el context o gens. Hem passat a treballar amb un enfocament comunicatiu, menys focalització de la normativa, tenint més en compte els usos reals. I en aquesta aposta per l'aprenentatge comunicatiu, com molts dels que som aquí sabem, el focus de l'ensenyament ha passat a ser les tasques. Molts dels que som aquí ja sabem de què parlem quan parlem de tasques. Hem d'arribar a una tasca final seguint una sèrie de passos i en aquests passos s'inclou l'ensenyament de la gramàtica, però aquest aspecte no es considera prioritari i aquí és on tenim el repte. Com a tècnics de normalització lingüística, moltes vegades ens preguntem com ho hem d'enfocar. Estem fermament convençuts de l'eficàcia de l'enfocament comunicatiu, però no acabem de trobar aquest encaix de què hem anat parlant al llarg del matí, com ajuntem una cosa amb l'altra. Ens trobem d'una banda que l'enfocament per tasques sense un treball de gramàtica és insuficient perquè els aprenents reflexionin i l'adquireixin, però de l'altra tampoc no n'hi ha prou d'anar repartint estructures, això no és conèixer la llengua, cal trobar un bon encaix. Al llarg del matí hem anat sentint diversos experts, aquí tenim un resum de tot això, d'una banda aquest equilibri, l'ús de la llengua, però també la reflexió metalingüística, també la importància del procés, cal buscar uns resultats, això és veritat, però també és molt important el procés, el mètode del treball inductiu per interioritzar d'una manera eficaç i duradora allò que aprenem. I finalment tenint en compte el nostre públic, que són aprenents adults i necessiten unes pautes per produir la llengua. Així doncs, a partir d'aquestes premisses es va constituir aquest seminari de gramàtica amb l'objectiu de treballar-hi, de reflexionar-hi, de buscar algunes solucions, algunes propostes pràctiques de com apliquem tot això a les nostres aules i a continuació veurem aquestes propostes. Com a seminari volíem destacar aquests aspectes clau, aquestes conclusions a què hem arribat. Creiem que és important, d'una banda, l'activitat metalingüística, això que hem parlat al llarg del matí, d'aprendre la llengua com a objecte d'anàlisi, de reflexió, d'observació. També volem destacar que cal partir dels coneixements previs dels alumnes, que en el nostre cas són molt heterogenis. Un altre aspecte important, aprendre a utilitzar la llengua no és només produir, sinó que cal que fem que els alumnes siguin conscients de com utilitzen, de com és aquest ús. El treball de la gramàtica ha de ser ordenat i sistemàtic, s'ha d'integrar en activitats en sentit. A continuació veurem unes quantes activitats perquè us pugueu fer una idea d'això. I finalment acabem amb una frase de l'Anna Camps que ens ha semblat molt important, que és que la normativa també és un ús de la llengua, per tant també l'hem d'incloure. A continuació les meves companyes us presentaran tres propostes didàctiques. N'hem pensat una de cada nivell, una de nivell elemental, sobre l'ús del subjuntiu, després una altra de nivell intermedi, sobre l'ús del pronom feble en, i finalment acabarem amb una proposta de pronoms relatius al nivell de suficiència.
Doncs moltes gràcies per la vostra atenció i a continuació la Palmira Freixa us presentarà la proposta didàctica de subjuntiu a l'elemental. Bé, la primera seqüència didàctica que us presentem es titula Una nova vida i es basa en alguns usos del present de subjuntiu que es treballen en un curs d'elemental 1. Aquesta proposta pretén relacionar, com hem vist al llarg del matí, la reflexió i l'ús de la gramàtica partint de les quatre habilitats: parlar, llegir, escoltar i escriure, i fer que la gramàtica que aprèn l'alumne es converteixi en una gramàtica d'ús. Trobareu tota la seqüència i la temporització penjada al wiki de les jornades, però ara us volem presentar com hem integrat la reflexió gramatical en una proposta didàctica concreta. Bé, la seqüència didàctica proposa a l'alumne que construeixi una nova vida en un lloc nou. L'alumne haurà d'expressar desitjos, somnis, dubtes, emocions, fer valoracions i, a més, haurà de consensuar i redactar unes normes de convivència. Al llarg de totes les activitats hi ha una reflexió sobre l'ús de la gramàtica. I com es relaciona aquesta reflexió gramatical amb l'ús de la llengua? Bé, doncs us hem fet un esquema de com hem arribat a integrar la gramàtica en aquesta activitat. Primer, les activitats s'estructuren en tres espais. Un primer espai, que és el de la reflexió, un espai d'ensenyament de la gramàtica i, finalment, un espai d'ús. En el primer espai de reflexió s'activen els coneixements previs que els alumnes ja tenen del present de subjuntiu, perquè ho recordem que hem dit que són de l'elemental, per tant, ja ho han vist, se'ls ha presentat, i es reflexiona sobre la gramàtica a partir del contrast verbal entre significat i forma del present indicatiu i el present de subjuntiu. Hem utilitzat aquests dos exemples que hem fet inspirant-nos en la tesi que Carme Duran va fer sobre el subjuntiu. I veiem doncs dos homenets. El primer diu vull viure en una masia que és lluny del poble, i el segon diu vull viure en una masia que sigui lluny del poble. L'alumne ha d'arribar tot sol a veure la diferència que hi ha entre una frase i l'altra. La reflexió va acompanyada de dues activitats d'exercitació i discussió de la forma mitjançant diversos exemples, i un cop l'alumne ha observat, comparat i ha descobert doncs la diferència que hi ha, ell ha d'elaborar el criteri d'ús dels dos temps verbals. Un cop hem fet aquesta reflexió, doncs en el segon espai, el que hem dit que era d'ensenyament de la gramàtica, doncs aquí sí que ja plantegem una sèrie d'exercicis que van de la forma al significat, continuem reflexionant, i aquí això és tota la temporització de la seqüència. En una tercera etapa, és en la qual s'integra les formes que hem après amb l'ús. Hem dit que hi havia una tasca final, que era elaborar unes normes de convivència. Per arribar a aquesta última tasca, proposem diverses activitats. Una és, per exemple, no us ho podem passar, no sé, hauria estat bé, però no podem. L'alumne veu un fragment d'un programa de TV3 que es diu Retrats, en el qual parlen d'una experiència d'una comunitat que hi ha a Santa Maria d'Oló, que es diu Cal Cases, i que doncs s'han organitzat doncs un estil de vida ells mateixos, no? S'organitzen els espais, s'organitzen la manera d'ensenyar els fills. Llavors, després de visionar aquest vídeo, l'alumne ha de fer una llista del que li agrada i el que no li agrada. Després d'això, després de veure el vídeo, perdoneu, doncs l'anem conduint cap a l'activitat final, que és fer aquest com un decàleg d'unes normes de convivència. També no hem dit que també introduïm el treball del lèxic, d'expressions i frases fetes a partir d'una cançó. Bé, finalment, la tasca final seria elaborar aquestes normes de convivència
I llavors la reflexió s'ha anat acompanyant perquè els hem anat marcant d'una manera molt pautada que han de fer servir els usos del subjuntiu. Llavors hem pensat de fer una avaluació final de la tasca a partir de rúbriques en què l'alumne reflexioni doncs, sobre el seu aprenentatge i també com ha anat integrant les estructures i la gramàtica que ha après. Bé, després d'aquesta activitat de l'elemental, passo la paraula a la Maria, que ella us presentarà una activitat de l'intermedi. Bé, doncs sí, jo us presentaré el treball que hem centrat en el pronom en el nivell intermedi. L'hem situada en un moment de l'aprenentatge en què els alumnes ja han treballat abans la identificació de les funcions sintàctiques i per tant ara passem a fer el mecanisme de substitució. I d'altra banda l'hem pensada basant-nos en tres eixos, el que ens ha dit abans l'Anna Camps, d'intentar que aquesta gramàtica interna o implícita que tenen els alumnes aflori i amb diversos mecanismes com observar, comparar, contrastar, arribem a la gramàtica externa. I després totes les activitats que proposem les fem en grups, que, si pogués ser, haurien de ser heterogenis. Volem barrejar alumnes de l'intermedi amb alumnes de suficiència. I l'ideal seria grup de tres components, dos de l'intermedi i un de suficiència. Perquè creiem que d'aquesta manera potenciem molt més la reflexió metalingüística. D'altra banda, l'últim eix seria a partir de l'ús real de la llengua. De manera que preguntem als alumnes sempre sobre com, a partir d'unes, ara ho veureu, a partir d'unes preguntes, quin és el seu ús real del pronom en, que sabeu que és un problema per no catalanoparlants és evident i per catalanoparlants cada cop més també. I per últim hem volgut integrar-hi també l'ús de les TIC. Bé, com veieu en la primera diapositiva, el que plantegem als alumnes és una bateria de frases i en aquesta bateria de frases, de manera totalment pensada, hi ha les diferents variants ortogràfiques del pronom, també hi ha en utilitzat com a article nominal i també l'en com a preposició. A nosaltres això els alumnes no els ho hem de dir, sinó que els plantegem que amb tres colors diferents, sense donar més indicacions, facin una classificació d'aquests ens, com els veuen ells, no? Com, amb tres colors, com els classificarien. Probablement els alumnes no sabran definir-nos exactament com és, què és una preposició o què és un pronom, però segur que sabran distingir què és cadascun d'ells. A partir del consens en el grup de tres, han de donar doncs, una resposta definitiva, que després es debat en el grup classe, i llavors fem preguntes als alumnes. Quin d'aquests que heu marcat amb el color X doncs fa d'enllaç amb la resta de la frase? Sí? O sigui, en cap moment no els donem la resposta directa d'això és un article, això és un pronom, sinó que el que intentem és fer d'orientadors i que siguin ells mateixos els que arribin a aquesta deducció. Al final, veieu que al costat hi ha les respostes, que seria ja quan hem fet en comú la correcció, el que sí que hem de dir és, clar, és que el que fa d'enllaç és una preposició, el que acompanya el nom és un article i el que substitueix algun element que hi havia en el context és el pronom. Però que això en tot cas ha de ser la culminació d'aquesta deducció que ells han anat fent perquè sigui significatiu. Aprofitem aquesta mateixa llista de frases per veure que aquestes variants ortogràfiques afecten només l'article i el pronom i els fem deduir a ells aquesta regla de per què el pronom es capgira o per què ara el puc apostrofar. Sí? Intentem que ells ho facin al màxim i després ho sistematitzem i passem un exemple, aquells exercicis que tots sabem fer d'omplir buits perquè vagin practicant i aprofundeixin en aquesta pràctica. Un cop hem vist el pla morfològic, és a dir, els alumnes ara ja saben distingir de manera significativa el que és un article, un pronom i una preposició, i ens centrem només en el pronom. Abans de començar a explicar res del pronom, el que hem de saber és on som, quin perfil tenen els nostres alumnes en el coneixement d'aquest pronom. Com ho fem? Doncs els donem una sèrie de preguntes que han de respondre dins del grup de tres i els demanem que no corregeixin res, sinó que simplement apuntin totes les respostes que es donen, ni que algun component del grup sàpiga que aquella resposta no és correcta. Per què ho fem? Doncs perquè això ens ha de servir de punt de partida, per saber què tenim realment a la classe, si s'utilitzaran correctament o no, si és un pronom que ja està en vies d'extinció a la classe. Hem de veure exactament
quin és el panorama de què partim. En aquest primer moment ells recullen les respostes i en el grup de tres sí que han de començar ja a debatre. A mi em sembla que això no està prou bé, aquesta frase grinyola, sense que nosaltres encara no hi intervinguem. Perquè validin aquestes intuïcions que tenen, els donem un petit ajut gramatical, el que en diríem una píndola, i els diem que probablement els errors que han fet són o per excés o per manca de pronom, que són els problemes que ens podem trobar més en un intermedi. Ja veieu que és un resum molt, molt petitó, els donem un exemple, els posem doncs, alguna frase de que no pot coaparèixer si no és en un tema emfàtic doncs l'antecedent i el pronom i que tampoc no pot desaparèixer aquell complement sense deixar rastre. Els donem la correcció i a partir d'aquí els demanem que les respostes que han recollit abans les classifiquin en correctes i incorrectes, que diguin si és per defecte o si és per excés i que donin la solució a aquestes respostes que havien fet abans espontàniament. El que pretenem amb això és que els alumnes siguin conscients del seu ús i de quines mancances i quins encerts tenen per saber quins punts forts i quins punts dèbils han de treballar més. Bé, un cop hem vist el panorama dels alumnes i sabem de què parlem, ara sí que ens aprofundirem en quines funcions sintàctiques pot arribar a fer el pronom en. Com ho fem? Doncs tornem a plantejar una sèrie de frases. Ens interessa que en molt poques frases hi hagi totes les funcions, perquè puguin veure la bateria tota sencera. I altre cop, amb grups de tres, fan aquesta anàlisi, a veure quina és la funció que fa cadascuna d'aquests anys. Els demanem, veieu que la instrucció és molt simple, que reescriguin aquestes frases sense utilitzar el pronom i un cop tinguessin aquesta paraula és molt més fàcil identificar la funció que desenvolupa i, per tant, saber quina és la funció que fa el pronom. Després ho posem tots en comú i plantegem aquest mateix exercici en un context molt més complex en què apareixeran segur problemes que abans no havien aparegut. Per què ho fem? Doncs perquè volem que els problemes apareguin a classe i perquè els neguits els resolguem entre tots. En aquest cas tenim un diàleg, en el diàleg tornen a sortir totes les possibilitats sintàctiques del pronom en i és clar quins sortiran aquells típics problemes que sempre surten quan tractem els pronoms d'un antecedent determinat que passa a ser indeterminat després, allò, t'agraden les pomes? Doncs agafen una, i tots, ostres, però si abans era determinat què ha passat aquí, però és que ens interessa que això surti a classe i que ho intentem resoldre entre tots, nosaltres hem de conduir el debat. O allò típic de que vas al cinema, no, que ja en vinc. I la frase d'abans era al i ara és de i s'acaba el món. Això és el que hem de provocar justament que surtin aquestes situacions en el context de l'aula. Bé, arribats a aquest punt, els demanem que facin una fitxa, que en diem orientativa, perquè aquí el que volem és recollir tot el material que hem estat treballant fins ara. Ja veieu que hi recollim el pla morfològic en primer lloc, l'ortogràfic, el sintàctic i finalment una petita explicació de quin és el mecanisme de substitució del pronom. Clar, nosaltres ens vam plantejar de fer aquesta fitxa una mica com a culminació d'aquest procés de passar de la gramàtica interna a la gramàtica més explícita, perquè aquí ho tenim explicitat tot el que hem treballat. Sí? I diem també que és orientativa perquè els demanem als alumnes que això no sigui al final de la unitat, sinó que a partir d'aquí, que ho tenen tot recollint, facin el seu propi esquema o el seu propi mapa conceptual i entre tots escollirem els que ens resultin més entenedors. Els podem penjar al bloc d'aula o a l'aula mateix si és que disposem d'un espai. Finalment els plantegem una tasca, que en aquest cas és una expressió escrita. Els plantegem que continuïn el diàleg que abans havien treballat. En aquell diàleg dues amigues es troben i una li diu que de manera imminent se'n va a l'Alguer i ells han de reprendre el fil en el moment que aquesta amiga ha tornat de l'Alguer. Altra vegada els demanem que en el diàleg hi hagi totes les funcions del pronom en. Sabem que és un exercici d'escriptura complex perquè tots comencem en el directe i en el circumstancial, però després el complement del nom i com el substituïm el complement del nom. Sí? Doncs sabem que és complex,
però també serà sempre en grups de tres i després, un cop tothom hagi fet aquest exercici, el fotocopiem, el passem als companys i els analitzem entre tots. I també els proposem un joc, un petit joc a Instagram, en què es tracta que pengin una foto i el comentari que posin a la foto contingui el pronom en. Per què ho fem això? Doncs primer per introduir un component una mica més lúdic, no? Que ja hem acabat, ara ja ens ho hem après, ara juguem amb la llengua, i d'altra banda perquè aquest debat metalingüístic que plantejàvem el fem fora de l'aula, i per tant guanyem un espai més perquè aquesta reflexió es pugui dur a terme. Si vosaltres no teniu Instagram corporatiu, es pot fer per WhatsApp, exactament igual. A part d'això, al llarg del curs plantegem una proposta, que és que els alumnes vagin amb una llibreta i que aquesta llibreta sigui la llibreta de les problemes gramaticals. Per què la farem servir aquesta llibreta? Doncs perquè els alumnes inicialment, un cop ja haguem tractat, per exemple en aquest cas el pronom en, expliquin abans de tractar-lo quins eren els seus neguits, què en sabien, si pensaven que l'utilitzaven bé o no, i després que escriguin, un cop ja han treballat doncs, aquell aspecte gramatical a fons, com resolen aquells neguits que tenien, quines són les certeses a les quals han arribat, però sempre, des del seu punt de vista i amb les seves pròpies paraules. De manera que després això, per als altres companys, també pot ser molt útil. Bé, ja està, s'ha acabat la seqüència. Ara l'Anna Valls us presentarà una seqüència de suficiència. El grup de treball que hem reflexionat al voltant dels pronoms relatius, a diferència de les companyes, no hem creat una seqüència nova, sinó que n'hem adaptat una. Si recordeu, al final de la intervenció de l'Anna Camps, una de les qüestions que algú li ha plantejat, que era quin era el paper de la variació i el paper de la normativa, no recordo exactament qui li ha fet la pregunta, ella ha posat com a exemple, precisament, doncs, l'article aquest, com funcionen els relatius, aprendre gramàtica investigant, justament ella ha fet referència a aquest article, en què es planteja una seqüència didàctica doncs que, en què els alumnes han de fer recerca sobre els pronoms relatius, que ara us explicarem doncs, les diferents fases de què consta, i a partir d'aquí doncs, la idea és, evidentment, millorar doncs, l'ús de la llengua. No? D'entrada, aquest article forma part, no sé si coneixeu el llibre, d'un llibre que es diu Seqüències didàctiques per aprendre gramàtica, publicat per Graó, i és un dels capítols, un dels articles doncs, de què consta el llibre. Bé, quins són els objectius principals doncs, d'aquesta seqüència, d'aquesta seqüència didàctica? D'entrada, conèixer l'ús real i la normativa dels pronoms relatius en català. El segon objectiu seria desenvolupar la capacitat d'anàlisi lingüística i el tercer, que és el que voldríem tots, no? És que els alumnes milloressin l'ús de la llengua, si més no, doncs, focalitzat en els pronoms relatius en aquest cas. Quina és la primera part? Igual que plantejaven les companyes que han fet la feina en l'intermedi, hem de saber d'on partim, o creiem que hem de saber d'on partim. Per tant, plantegem una avaluació inicial en què els fem fer un parell d'exercicis, que és el primer seria identificar en un text el que ells consideren que són pronoms relatius, també conjuncions, per no confondre-ho, i per altra banda, a partir d'una sèrie de frases, que ells corregeixin els que creuen que estan bé, segons la normativa, i els que no, doncs, que els deixin exactament igual. Per exemple, doncs, en cada cas teniu una frase exemple, que no són res de l'altre món perquè les coneixeu perfectament. Avaluació inicial, d'on partim? Segona fase. Quin és l'ús real dels pronoms relatius? Si us hi fixeu a dalt, hi ha el llibre amb una creu, que també hi era a la diapositiva anterior i no ho he comentat, era, de moment, encara no hem parlat de normativa. Ja hi arribarem, però de moment estem en el camí de l'ús. Sí? Què volem que facin en aquesta segona fase? Comparar els usos dels pronoms relatius en diferents tipus de textos. Els hem fet arribar 4 textos. Un oral formal, un oral informal, un escrit formal i un escrit informal. Sí? Si us interessen els textos, els comento per sobre.
l'oral formal vam escollir unes ressenyes literàries extretes de la revista Lletres, un oral formal que també ens vam inventar un diàleg, un escrit formal eren les ressenyes extretes de la revista Lletres, un escrit formal ens vam inventar un diàleg escrit i després dos textos orals extrets de la ràdio, un oral formal d'un programa sobre la diftèria que es diu Sons del Dia, de Catalunya Ràdio, i un oral informal que era un tros de la competència de RAC1. D'acord? Que sapigueu, tot això ho tindreu, eh? Podeu, tindreu els textos disponibles, la transcripció, etc. Per si els voleu utilitzar per a aquest treball o per d'altres. Primera diferència entre la seqüència que nosaltres vam plantejar i la que va plantejar en Xavier Gutiérrez, que és d'on parteix aquesta proposta. En el seu cas, van demanar als alumnes que ells busquessin els textos. Després van veure que no havia estat una bona idea. Primera, perquè als alumnes els va costar bastant, i segona, perquè bàsicament els textos només sortia el relatiu que. És obvi que és el més utilitzat i és el que segurament sortirà, però clar, ens interessa, no?, com a professors, treballar-ne d'altres també de relatius. Per la qual cosa, doncs, la conclusió a què van arribar quan van experimentar aquesta seqüència era, doncs, que era millor que el docent proporcionés els textos des dels quals treballar. Tots sabem que a vegades ens costa triar, ens costa trobar, no?, textos en què surtin totes les formes o la majoria de formes que volem treballar. Bé, un cop tenim els quatre tipus de textos, què n'han de fer? Doncs observar-ne, tal com dèiem abans, no? Observar-ne l'ús. Aquests relatius, quina funció fan, quin antecedent tenen. Observar-ne una mica l'ús i a partir d'aquí omplir una graella, que aquí no tenim, però sí que tindreu la seqüència penjada en el wiki de les jornades, en què apuntin els usos i els exemples. D'acord? Anem per la tercera part. Un cop hem observat els usos en diferents contextos i en diferents registres, els fem arribar referències on ells puguin consultar la normativa. Format paper, format digital, enllaços, etc. I cadascú donarà referències que vulgui donar. A partir d'aquí, ells n'han d'extreure la normativa i omplir aquesta segona graella. Aquí en teniu un exemple, evidentment pot ser d'aquesta manera, pot ser d'altres maneres que vosaltres considereu que puguin ser més clares. Finalment, què els fem fer? Doncs precisament fer-los comparar entre l'ús i la normativa. En alguns casos coincidirà, en alguns casos no coincidirà. És evident, d'això també n'hem estat parlant tot el matí, no? Hi ha casos en què és obvi, doncs, el paper de certes formes de relatiu, tant en l'ús real com en la normativa, en d'altres casos no és tan clar. D'acord? A partir d'aquí, un cop tenim la normativa, podem mirar en els textos en què hem observat l'ús a veure si hi ha alguna forma que haguem de corregir segons la normativa. Sí? I després vam fugir una mica dels elements purament lingüístics, perquè precisament, tal com s'ha estat dient tot el matí també, com que en alguns casos hi ha una diferència bastant abismal entre l'ús real i la normativa, doncs ens va semblar interessant, tenint en compte que ens adrecem a persones adultes, plantejar, optativament, evidentment, un debat sobre l'ús en la normativa. Evidentment, pot ser un debat polèmic, ho sabem, però per què no? Per què no? Som persones adultes i en podem debatre. Sí? Hem proposat, suposo que la majoria coneixereu els articles, aquests tres articles com a base. Evidentment, poden ser aquests, poden ser d'altres articles, els que vosaltres considereu que puguin documentar o que puguin ser una base com per discutir a partir d'aquí sobre l'ús real i la normativa.
finalment, una avaluació final en què es plantegin una sèrie d'activitats molt semblants a les de l'avaluació inicial. La idea és que amb aquest recorregut, deixant de banda el debat, que evidentment el debat va més enllà d'una qüestió purament lingüística, però la resta d'elements de la seqüència haurien d'haver donat bases als alumnes, donar coneixements als alumnes perquè incorporessin aquest coneixement sobre les formes de relatiu i poguessin millorar en l'aplicació de la normativa. En la seqüència que es va experimentar en el seu moment, els resultats són bastant espectaculars respecte del final a l'inici. Vull dir que ja els alumnes havien millorat considerablement. D'acord? L'última cosa que proposàvem era una reflexió final sobre les diferents fases per grups per compartir el que s'havia après. En la proposta inicial, aquesta reflexió es proposava per fases. O sigui, després d'observar l'ús, fer una reflexió escrita sobre aquest ús. Després d'observar la normativa, fer una reflexió escrita sobre l'ús de la normativa. I després de la comparació entre l'ús i la normativa, fer una reflexió escrita. Bé, tenint en compte que també tenim el temps que tenim, a les nostres aules i amb el nombre d'hores dels cursos, consideràvem que n'hi havia prou en fer una reflexió final global sobre el que havien après. Finalment, només dir que, tal com comentava l'Anna Camps en la primera intervenció, el fet de tenir un paper actiu en la recerca fa que als alumnes els quedi bastant més tot això que investiguen i tot això que aprenen. Poca cosa més. Pel que fa a les propostes concretes de les activitats concretes, ja s'han acabat i ara la Susana us explicarà les propostes de futur. Doncs m'ha tocat col·laborar, diguem-ne, que aquest seminari de gramàtica, fent això que comentava l'Anna, aquestes propostes de futur. Les propostes de futur neixen a partir d'aquest debat i de la reflexió que hem fet tant conjuntament com individualment a l'hora d'elaborar també les diferents seqüències. És una proposta, no sé si de mínims, però en qualsevol cas és un punt de partida a considerar. Com a propostes de futur, i si seguim, diguem-ne, que la imatge o fotografia que us hi hem posat, moltes de les coses de les quals direm ara les hem sentides, escoltades durant aquest matí amb la primera intervenció de l'Anna, quan parlava justament de l'activitat metalingüística. És en aquest sentit i en aquesta línia que, pel que fa a l'aula, proposem com a proposta de futur que hi hagi, o de promoure aquesta activitat, aquest debat, aquest intercanvi, aquesta reflexió metalingüística a l'aula. Com? Doncs el que dèiem ara, fem un enfocament comunicatiu per tasques. Molt bé, com introduïm la gramàtica des de la perspectiva de la reflexió, del debat, amb aquests contrastos que al llarg i ample del matí hem anat parlant, des de la teoria de l'Anna fins a la concreció del Carles Vilches, que ha estat molt interessant des del punt de vista de veure com també sistematitzem o no aquestes activitats a l'aula. Per tant, diguem-ne que des del punt de vista del focus o de l'eix a partir del qual presentem les propostes, aquesta primera, la línia de l'aula, sobretot focalitzem a promoure aquest debat, aquesta reflexió metalingüística, que prengui també l'alumnat el paper actiu. Recordo que parlava tant l'Anna, mitjançant alguna pregunta que també se li ha fet, com la mateixa Lourdes Miquel, i també en Vilches, que construïm entre tots plegats, és a dir, alumnes, també professor, que ens convertim una mica més, deixem de ser menys professor i més guia, que compartim també aquesta construcció de la gramàtica, perquè la gramàtica que aprenem, o que aprenen també els alumnes, sigui realment també la gramàtica d'ús, que sàpiguen per què fem les coses i com aquesta part que ensenyem de la gramàtica, quin és l'ús que ha de tenir. Per tant, aquest és el primer eix, diguem-ne, des d'un punt de vista general, que presentem com a proposta de futur, la reflexió o el debat metalingüístic, del qual n'hem parlat al llarg i ample d'aquesta sessió. Primera cosa, la diapositiva continuava. No he fet, diguem-ne, un seguiment ni una lectura de totes les propostes, però que aquí ho teniu, si més no, reflectit.
Clar, demanem una carta a la institució, al CPNL, Carme, ves apuntant, no? És a dir, hi ha una altra tasca també a fer, i és què és el que hauria de fer o què entenem que hauríem de, no sé si de començar, de continuar, de consolidar fent des del punt de vista o com a institució. Què és el que demanem? Demanem diverses coses. Si, Eva, sisplau, això forma part de la diapositiva, que és senzillament allò que us explicava abans, si anem a la següent diapositiva, següent, jo no us faré una lectura dels 10 punts, no? Per què? Perquè aquests 10 punts els podem estructurar en tres parts. Què li demanem a la institució? Tres coses. Informar, aplicar, ja us explicaré què vol dir això, i formar-nos, no? Que és una part molt important també de la nostra tasca com a professionals d'ensenyament de L2, que li diríem. Molt bé. Aplicar què? Doncs aplicar allò que hem fet ara. És a dir, arran o a partir d'aquest seminari hem construït unes seqüències didàctiques a partir de la qual hem incorporat la reflexió. D'acord? Hi ha d'haver un segon pas. Com apliquem, com posem en pràctica doncs, aquestes seqüències? Això és fàcil, fent-ho a l'aula, no? Però la institució també hi ha de tenir una responsabilitat en aquest sentit. Què vol dir responsabilitat? Hi ha d'haver un seguiment, una avaluació, què fem, què no fem, i diguem-ne que transportar o transmetre aquesta avaluació o seguiment als diferents o al conjunt d'altres serveis. Informar també vol dir, aplicar vol dir això, no? És a dir, ara com consolidem aquesta llavor que deia la companya Eva a l'inici de la justificació de la tasca que hem fet o del seminari que hem fet. Primera cosa que has d'aplicar, és el que hem de fer, és la concreció d'aquest seminari. Molt bé. La segona cosa que hauríem de fer és informar. Què vol dir informar? Al llarg i sobretot al final en Carles Vilches comentava que hi ha experiències en segones llengües molt interessants. Doncs obrim una finestra emergent, mai millor dit, en el web del Consorci, a partir del qual se'ns informi de cursets, cursos, seminaris i congressos que hi hagi en relació a l'ensenyament de L2. Aquest coneixement compartit és molt interessant i ens obre la porta primer de la ment i després del món. Informar també vol dir això. Informar també en una escala més petita, si volem, però que també és necessària per nosaltres, és la de tenir un banc de recursos didàctics. En Vilches ens ensenyava, aquí present, ens ensenyava, diguem-ne, que diferents activitats que es porta a terme des de l'Escola Oficial d'Idiomes en diferents àmbits, accentuació, pronoms febles, moltes d'elles aprofitables, ràpides, senzilles, doncs aprofitem aquests recursos que molt probablement en tenim tots i també els podem compartir i veure altres maneres també d'explicar i d'ensenyar i de facilitar aquest camí doncs, a la concreció de la part gramàtica a l'aula. Aplicar d'una banda, informar de l'altra i la formació. La formació, no cal que ho diem, doncs, és la qüestió fonamental de qualsevol persona que ensenya i també aprèn llengua. Per tant, és un dels eixos fonamentals per continuar avançant, millorar, veure enfocaments didàctics nous, altres maneres, altres experiències. La formació pot anar del local al global. Què vol dir això? Podem compartir experiència entre diferents serveis. Podem compartir experiències doncs, entre això, diferents serveis i el consorci en general, però compartir també experiències des del punt de vista del coneixement, insisteixo en aquesta qüestió, del coneixement d'altres llengües, que també és interessant veure com resolem qüestions complexes per nosaltres. La companya de Ciutat Vella, sé qui és perquè ho he preguntat, no la coneixia, l'Anna, li ha fet una pregunta molt interessant a l'Anna Camps. Com resolem la diversitat que ella plantejava a l'aula? Clar, els nostres aprenents han canviat, ha canviat la situació de fa 10 anys enrere, ara, tot això ha canviat. No? Com, diguem-ne, que introduïm, vehiculem, millorem la pràctica didàctica també des de la perspectiva doncs, de la diversitat, allò que deia ella, agafo les seves paraules, aquest zoom global que feia, com l'articulem, com fem, millorem, insisteixo en aquest aspecte de la millora doncs, des de l'ensenyament d'aprenentatge també com a formadors. I aquests són els tres eixos que de fet podrien no sintetitzar d'aquesta manera en aquests 10 punts,
però de fet és la idea fonamental a partir de la qual doncs, hi ha aquestes propostes. I amb aquesta part de les propostes, Carme, agafa el que creguis convenient, però tancaríem aquesta part més pràctica, per dir-ho d'aquesta manera, del seminari que hem fet de gramàtica. Bé, trobareu la informació de la jornada en aquesta adreça.